El partit entre la Unió Esportiva Olot i el Barça quedarà segurament per sempre en les memòries dels aficionats. La jornada, però, ja va començar hores abans del partit, amb un dinar que va organitzar la grada per anar fent caliu i viure junts el compte enrere. Fins i tot, alguns jugadors com Blázquez o Carles Mas van anar a fer el cafè amb ells. Esperem aquest partit, ja és com una festa, com una eufòria aquí a la ciutat d'Olot, tinguent un Barça aquí de primera divisió, com un històric. Confio que amb l'Olot, m'agrada l'Olot, sóc un suporter, sóc el Manolo del Bombo, el seguiré tothant mentre a la meva vida i el meu suport em pugui donar. Sempre estan contents, estan alegres i al final són els que donen ambient al camp, no? I per això venim a apoyar-los. Ens vindran aquí, faran algun gol, però mira, que almenys haurem vist un equip de primera divisió, com nosaltres som de segona ref, i mira, intentarem disfrutar al màxim el partit. I no es van equivocar, va ser una autèntica festa del futbol. El cert és que dues hores abans del partit, els aficionats tant de l'Olot com del Barça ja feien cua per entrar. Una vegada dins, l'estadi municipal s'anava omplint de mica en mica, un estadi guarnit per l'ocasió, amb un gran impacte mediàtic i més d'una vuitantena de mitjans de comunicació acreditats. Mentrestant, a fora de l'estadi, desenes de persones estaven esperant l'arribada dels jugadors blaugranes que, finalment, van acabar aterrant a la ciutat dels volcans. Cares d'il·lusió en poder veure en directe jugadors com Pedri, Ter Stegen, Ansu Fati o Aubameyang. Entre els aficionats, cor dividit. Molt nerviosos i amb molta il·lusió de veure aquest partit. Molta il·lusió d'aquest partit i bueno, felicitar l'equip que ha fet una gran campanya i felicitar-los per l'ascens. Una vegada l'àrbitre va xiular l'inici, tots els nervis es van transformar en càntics d'animació. L'estadi feia goig i no hi cabia ni una agulla. El club va ampliar l'aforament amb una petita graderia supletòria al gol de muntanya. Al final del partit, volta de reconeixement dels jugadors del centenari. Un total de 3.300 persones que ben segur recordaran el 13 de juliol de 2022 per sempre.